calia també doncs, impulsar, no? Encara que fos a escala local, com un contrapoder, no? Més enllà de totes les iniciatives socials com les de l'Aliança Pobresa Energètica estaven fent, no? Per defensar els drets energètics i sobretot per fer prevaldre lleis que han estat impulsades per la ciutadania com la llei 24-2015 que dona, no? Poder a la ciutadania de denunciar tant els abusos com també protegir precisament davant la vulnerabilitat davant dels talls de subministrament.